Aquest món encara no està preparat per tot allò que faràs. Ja arribarà el teu moment, Diana, i tot serà molt diferent. Ciutadans del món, sóc aquí per canviar-los la vida. Tot allò que vulgueu, tot allò que somieu pot ser vostre. Sembla que has vist un fantasma. Diana ha mirat. És com si no hagués passat el temps. No vull tornar a ser ningú. Vull ser una depredadora alfa. Tu sempre ho has tingut tot, mentre que les que són com jo no tenen res. Doncs ara és el meu torn. Acostuma't. Jo no compleixo les regles. La resposta és sempre més. Tal i com jo volo, ningú ens trobarà. He olvidat dir-t'ho, al radar. I ens dispararà. Bàrbara, què has fet? Bé, no m'agrada molt, encara que suposo que a ti sí. Però bé, com estic? Hi ha d'haver alguna cosa millor. Pantalons de paracaigudes? Sí, Ara la gent irà en paracaigudes.